aquí hi ha dues urnes, en una d'elles hi ha dos pots de vidre. En una d'elles hi ha els noms dels candidats per entendre'ns i en l'altra hi ha una sèrie de temes en el color verd de preguntes que els dos consells han plantejat perquè siguin objecte de debat en aquests 15 cara a cares aleatoris. I nosaltres jo crec que el que hem d'anar a la Unió Europea no és tant a demanar-los aquest reconeixement, diguéssim que aquí hi ha molta gent que demana, sinó anar-nos a oferir, com deia abans, una mica amb la idea de que si nosaltres estem fent aquí una revolució democràtica des de la base social i que veiem que el que li falta a la Unió Europea justament és aquesta revolució democràtica, doncs anar a aportar, anar a intentar donar suport a la Unió Europea i no només demanar-li a la Unió Europea que ens reconegui. La consulta l'hem de defensar com una qüestió purament democràtica, però també defensar-la des d'una vessant de radicalitat democràtica i per totes les qüestions que volem decidir. Volem decidir sobre el futur de Catalunya i volem decidir sobre moltíssimes altres coses. Jo vull recordar aquí que hi ha una altra iniciativa que es diu Multireferèndums que també reclama decidir sobre el blindatge de la sanitat, sobre el blindatge de l'educació i sobre tantíssimes altres coses. I per tant, com a gent jove jo crec que això ho hem de defensar i hem de defensar que Catalunya pugui votar el dia 9. Si nosaltres volem els Estats Units d'Europa, el que no farem és anar en contra dels temps i proposar noves fronteres quan el que estem demanant és treure fronteres del tot. Dret d'autodeterminació, és que ja tenim el dret d'autodeterminació externa, que és el que es correspon, perquè el dret d'autodeterminació externa és només per colònies. Jo crec que hi ha partits que tenen una concepció de democràcia limitada en tots els àmbits, que la ciutadania no se'ls ha donat la paraula. Jo al Parlament Europeu lluitaré per una reforma àmplia de la democratització de la Unió Europea i perquè la ciutadania s'expressi sobre tots els temes possibles, totes les vegades que sigui possible, i una d'elles, evidentment, serà sobre el futur polític de Catalunya. Del que estem parlant és que hi ha molta gent que ha sortit al carrer que vol expressar una cosa a través de les urnes i això s'ha d'expressar. I hi ha partits, el PP, Ciutadans i altres, que per molt novíssim que se siguin polítics es pot ser molt vell de manera de pensar. Jo crec que Ciutadans és extremadament vell en manera de pensar en les qüestions democràtiques. No es pot enredar la gent com l'esteu enredant. El dret a decidir no existeix. Com ho traduïu? A veure, algú del públic em pot explicar, sisplau, com es tradueix a Anglaterra, a França, a Alemanya, quan feu la traducció als documents, com traduïu dret a decidir? Hi ha algun document estranger que tingui dret a decidir? En el cas de Ciutadans, una de les propostes que es fa, per exemple, és que aquests menors de 25 anys, que ja he dit que nosaltres ho volem fer extensiu fins als 30, per exemple, quan una empresa els contracta, el primer any, quan sigui un contracte indefinit, el primer any aquesta empresa no ha de pagar seguretat social. Això pot ser un incentiu, especialment per les petites i mitjanes empreses, per poder contractar més gent jove. Estic a favor i estem a favor en que hi hagi bonificacions a l'entrada i a la contractació de jovent. Però també ha d'haver-hi després una continuïtat dins de l'empresa, perquè si tu fas bonificacions a l'entrada on deixes de pagar seguretat social, però després tu no fas mesures perquè aquesta persona es quedi a l'empresa o es reincorpori, simplement el que estàs és substituint un lloc fixe per rotació de gent jove que després torna a estar en el cicle de l'atur. I jo crec que aquí hi ha hagut una vulneració flagrant dels drets humans i en aquest sentit el Parlament Europeu aquesta legislatura, el nostre grup, el grup socialista, hem pres iniciatives fent preguntes a la comissió i també en els diferents informes sobre la vulneració d'aquests drets humans. Tenim un problema amb els dies en el sentit de les condicions, són millorables, jo crec que és una eina, però aquesta eina s'ha de fer funcionar bé, i crec que el que tenim allà són persones que són persones il·legals però no deixen de ser persones. El principal problema dels CIES no és que no estiguin sent uns centres que fan un servei, és que el servei que fan no existeix, és a dir, són persones que no han comès cap delicte, que són agafades, i cuidau, que són agafades i tancades sense cap mena de causa judicial i que normalment no són expulsades perquè només fa falta que diguin que són d'un país que no té cap mena de rebositat per no ser expulsades. Per tant, és a dir, només pot fer un servei repressor, no té cap mena d'utilitat. Nosaltres estem a favor de tancar-los, creiem que el tema d'immigració ha de ser un tema completament transversal a Europa i que per tant hauria d'haver-hi una llei global i s'hauria de transferir totes les competències a la Unió Europea. Quan un immigrant ve a Espanya i arriba a Espanya, el primer que es fa és atendre aquest immigrant, és donar atenció a aquest immigrant i això es fa i podeu anar als CIES, jo us convido a que aneu a veure els CIES, hi ha hagut informes del Ministeri dels CIES i s'ha demostrat que no hi ha cap tipus de manca d'atenció. Hi ha un problema de sobrepoblació, sí, i crec que això s'ha de canviar ampliant els CIES o controlant millor les fronteres amb més mitjans, que és el que reclamem a la Unió Europea.
El programa de l'austeritat europeu, i això ho vaig dir amb l'anterior debat que vam fer amb Jocs Europeus Federalistes, porta associat d'una manera molt clara un programa de desmobilització de la gent jove. És austeritat i desmobilització perquè la gent calli i no protesti. I això és la llei de seguretat ciutadana del PP o els atacs sistemàtics que pateixen els Consells de la Joventut a València, a Madrid, que el PP els vol tancar. El fet de promocionar l'associacionisme i la implicació de la joventut a les institucions europees és el que farà que la gent deixi d'abstenir-se a les europees, per exemple. Perquè si se sent que el que jo estic fent pot servir, això em farà que em mogui més. Per exemple, al Parlament de Catalunya, Ciutadans obre a Twitter la possibilitat que les persones facin preguntes que després es portaran als plens. Això es podria portar també a les institucions europees. S'ha d'evitar fent que la nostra terra, el nostre país, sigui prou atractiu perquè un cop facis aquesta fase d'experiència puguis tornar i tinguis les eines suficients com per en qualsevol moment que tu decideixes fer aquest retorn. Jo crec que Europa ha de prendre mecanismes d'aquest tipus, també de control i denunciant aquells casos, aquells estats membres o aquells governs que no estan prenent polítiques, diguéssim, que estan fomentant és que la gent marxi. Per tant, no estaria malament que hi hagués algun informe també de caire europeu que marqués els governs que estan incomplint en aquest sentit amb les polítiques de joventut. Com és que si formeu part d'un partit que té molts més eurodiputats al Parlament, aquestes iniciatives durant aquests 5 anys no els heu començat? Perdona que et digui, disculpa'm, la garantia juvenil és una idea socialista i surt d'un projecte d'informe que és dels socialistes europeus, òbviament amb una reivindicació que hi ha per part de les entitats juvenils i per tant no em sembla molt correcte que Convergència i Unió, que està fent retallades arreu i arreu, vingui a reivindicar si els socialistes o no hem fet, diguéssim, a nivell de la Unió Europea aquest tipus d'iniciatives. Deixa-li acabar el raonament. Sí, endavant, sí. No dubto de la voluntat, però jo crec que Europa es destaca perquè tothom parla molt, però a l'hora de la veritat costa molt fer coses. Per què ho dic? Perquè em sorprèn que després, quan jo veig les activitats parlamentàries dels nostres representants a Europa, és sorprenent com hi ha partits polítics que tenen una àmplia representació i en canvi la seva activitat durant 5 anys, perquè són 5 anys, realment deixa molt que desitjar. Entenc les voluntats, entenc els programes, en moltes coses podríem estar d'acord, però a mi el que em preocupa són les accions. Jo crec que per molt que sigui idea de garantia juvenil, el que em preocupa és que la força que es té parlamentària no s'està utilitzant. Tota l'economia i tota la política econòmica que es du a terme per part de la Unió Europea va bàsicament enfocada en servir la financiarització de l'economia i no de l'economia real, que és la que realment determina les persones. Jo crec que en aquest sentit sí que es podria ser útil el títol i, òbviament, la política que ha de seguir la Unió Europea és un canvi radical des de les polítiques de financiarització a unes polítiques d'economia real. Jo penso que l'austeritat no és negativa si s'aplica bé. És a dir, hi ha molta despesa política, molta despesa innecessària, poc productiva, que el que fa és treure diners als ciutadans de les seves butxaques, dels seus impostos, i gastar-ho de forma incorrecta i gastar-ho de forma ineficient i sense generar llocs de treball. Per tant, austeritat, si vol dir rigor pressupostari, sí. Ara bé, si vol dir plans de rescat que no estan ben fets i que asfixien països, no. Si el problema de les polítiques d'austeritat és que s'han de dur a terme bé, en tot cas el govern espanyol hauria de saber si el que està fent de bàsicament gastar-se els seus diners amb la despesa militar i amb despeses de suport a la banca, mentre centrifuga el dèficit a les comunitats autònomes, que són les que fan temes de sanitat i educació, doncs òbviament tenim un problema en aquest sentit. Jo crec que és erroni dir que s'ha rescatat a la banca, perquè s'ha rescatat les caixes, que és el model de banca pública que tant defenseu l'esquerra. Per tant, siguem concrets. No queda una sola caixa. Siguem concrets. No queda una sola caixa. És veritat que hi ha polítiques concretes que jo crec que podem fer, com baixar el vot als 16 anys, qüestions de transparència, de registre de l'oblis obligatori, però la qüestió central és si realment entenem que la democràcia és l'expropiació del poder per part de totes les classes populars de la Unió Europea o realment la democràcia és només un procediment legal per legitimar unes determinades polítiques. Ara mateix nosaltres votarem al Parlament Europeu, és el que està guiat per sufragi universal, però després qui té el poder legislatiu és la Comissió Europea. Llavors nosaltres el que proposem és que realment el Parlament Europeu esdevingui un centre de debat, ja que són els candidats que nosaltres triem per sufragi universal. Lluitar perquè hi hagi una directiva sobre drets sexuals i reproductius de les dones i, punt número 2, anar a Europa a tombar la llei de reforma de l'avortament del PP, que és una autèntica aberració. Evidentment, fer tot el possible perquè no es posi en marxa aquesta llei de l'avortament del PP, que és un retrocés a la prehistòria pràcticament dels drets de la dona.
intentar que la dona tingui cada cop més presència a la vida pública. I el que hem de batallar, jo crec, els propers 5 anys, la gent que sigui escollida al Parlament Europeu, és evitar que hi hagin més retrasos amb aquestes obres. A Catalunya i els diputats catalans han d'anar de la mà a defensar el corredor mediterrani perquè, a més, a Espanya i Catalunya tenim la posició geogràfica d'estar a la porta d'Europa. Jo crec que és important desenvolupar tot el tema d'infraestructures com més millor, i tots els diners que vinguin d'Europa s'han d'aprofitar bé. Ara bé, un altre debat seria si hem fet un bon ús dels recursos d'infraestructures, perquè tenim més aeroports que Alemanya, tenim aeroports buits. Jo crec que s'ha de fer un debat de fins a quin punt infraestructures sí, però veure la viabilitat d'aquestes infraestructures. Una de les 5 prioritats de Juncker és arribar a un acord ambiciós amb els Estats Units de lliure comerç, perquè creiem que si tenim una política exterior favorable als Estats Units, tenim un comerç sense cap tipus d'arancels amb els Estats Units, doncs millorarem l'economia europea i millorarem l'economia dels Estats Units. I en aquest sentit sí que voldríem vigilar que no perdéssim part de la indústria que ens pot passar del cinema i de la cultura, i jo crec que aquí és on hem de fer un gran impacte a l'hora de negociar aquestes qüestions, que no sortim perdent la cultura europea en detriment, diguéssim, de l'hegemonia que hi ha a la nostra societat, d'una mica de la cultura dels Estats Units. El problema no és que hi hagi lobbies, el problema és que els polítics es venguin als lobbies, perquè, escolta, al final tots som lobbies, tothom té uns interessos determinats i els vol defensar. El problema és quina actitud tenen els polítics envers aquests lobbies. És un tema que a Europa està molt millor regulat que en el nostre país. Al nostre país jo crec que encara hem d'avançar moltíssim pel que fa al registre de lobbies i quina funció tenen, quina relació tenen amb els polítics. A Europa està millor fet, vaja. Hi ha un registre de lobbies, s'han d'inscriure les organitzacions que hi van i a partir d'aquí també han d'explicar les seves funcions. Quan parlem d'unificar determinades polítiques europees, normalment no és unificar que hi hagi una administració europea que desenvolupi un programa, que en aquest cas és el que hauria de ser l'administració catalana, igual que hi ha l'administració espanyola i que hi seguirà sent, hi hagi o no hi hagi unificació de política europea en aquest sentit. En tot cas, sí que s'ha d'avançar tant cap a una com cap a l'altra, intentant unificar aquests criteris de política fiscal perquè no es dugui a terme un dumping, és a dir, que competeixin els països entre si a dins de la Unió Europea i que per tant col·laborin i no que competeixin. Si Europa i el Parlament Europeu no té una capacitat pressupostària mínima i suficient, sinó que sempre depèn de les transferències que li fan els diferents estats, està manipulada, és a dir, realment està molt influenciada en les seves accions. Al permetre que pugui tenir una recaptació mínima almenys pròpia, permet que el Parlament Europeu tingui certa llibertat i sigui menys manipulable pels diferents caps d'estat. En aquest sentit, des del Consell hem dut a terme un procés de participació una mica per fixar quines són les prioritats respecte a aquestes eleccions europees i quin era el document d'incidència amb les prioritats del Consell que volien traslladar els diferents partits. Podem dir que volem una Europa que aposti per les polítiques actives d'ocupació, la cohesió social i el canvi de model productiu, una Europa construïda amb i per les persones joves que aposti pel vot als 16 anys, que garanteixi el dret a l'autodeterminació de Catalunya i dels pobles que estiguin decidits a exercir-lo. Apostem també per una Europa més transparent i democràtica que disposi de mecanismes de participació més enllà de les eleccions europees que hi ha cada 5 anys. Una Unió Europea lliure de diputats feixistes, racistes i xenòfobs i amb una política d'immigració compartida. I també una Unió Europea que afavoreixi la mobilitat dels joves però que lluiti contra l'exili forçós. I per últim, una altra de les prioritats que ens havíem marcat és que Europa garanteixi la universalitat de la prestació social d'ajut al lloguer. En el marc d'aquesta campanya editem un debat juvenil, que és la revista del Consell Nacional, monogràfica sobre la qüestió de les europees, hi trobareu diferents articles i posicionaments, reflexions, etc. de persones i entitats que han volgut compartir amb nosaltres les seves prioritats en relació a la qüestió europea. També hem dut a terme una web on trobareu diferents informacions relatives en relació a aquesta campanya i els posicionaments del Consell. A mi em fa l'efecte que per la majoria de gent que estem aquí, Europa ha significat durant molts anys una oportunitat i a més una idea integradora. Al final Europa cada cop ha anat creixent més, cada cop ha integrat més països, cada cop ha garantit més drets, cada cop ha tingut més solidesa com a projecte polític durant un cert temps. El que passa que avui en dia segurament les circumstàncies de crisi en les que ens trobem estan començant a plantejar a mostrar una altra cara d'aquesta Europa, que té més a veure amb l'exclusió, té a veure amb l'exclusió d'aquelles persones i d'aquells pobles que queden fora de les fronteres, que és un dels temes que aquí s'ha parlat força, de l'exclusió de les noves generacions, de joves europeus i europees que veuen molt qüestionats els seus drets de ciutadania,
d'exclusió de poblacions que formen part del poble europeu però que en canvi en determinats moments i de forma absolutament irresponsable i xenòfoba se'ls ha volgut expulsar. Per tant, hi ha un risc real d'involució en aquesta Europa. Crec que el títol que vam triar té molt a veure amb la situació en la que estem ara, no només de l'exili dels joves, sinó també de l'exili de tota aquesta ciutadania que cada cop es veu més exclosa. No?